Així estan ara els dos caps de bestiar de l'antic escorxador de Tortosa que ha restaurat la Unitat de Conservació i Restauració de Béns Culturals de la Diputació de Tarragona. Una intervenció que s'ha fet amb la mínima alteració possible i amb materials discernibles. A més, asseguren des de la unitat que la seva feina es deixa sana la peça i no perfecta, ja que també és important conservar la manera amb la que ha arribat a l'actualitat. La complexitat venia per l'estat amb el que es trobaven les peces, degut a que van passar molts d'anys a la intempèrie i són materials sensibles que tant pues, el vent, la pluja, l'aigua, els canvis de temperatura, els afecta molt. Llavors tenien moltes alteracions i estaven molt inestables, tenien moltes esquerdes, fissures, a més moltes intervencions anteriors inadequades. Llavors la complexitat va radicar en treure aquestes intervencions i donar-li estabilitat a les peces. La principal missió és la de preservar el que és el patrimoni cultural, podríem dir singular, aquell patrimoni que és identitari, no? Que d'alguna manera és rellevant per les diferents poblacions del territori i que tenen significació, no? I la conservació implica doncs, fer prevenció, treballar amb tractaments de curació, com les desinsectacions, etc., i tractaments de restauració que el que pretenen és recuperar la forma, recuperar el color, per poder identificar i poder gaudir un altre cop d'una mica com és aquesta obra. No? Durant la 24a Diada d'Amics dels Castells també se va presentar la revista d'enguany de l'entitat, així com també la nova peça musical de Felip Pedrell, amb oboe per Maria Lopeandia. Un acte que va finalitzar amb la ponència un altre capítol de l'arquitecte Abril i Guanyavents, a càrrec d'Antoni López. La següent jornada de la Diada dels Castells tindrà lloc el dissabte 23 de novembre, on se farà un recorregut per la Tortosa post-muralles, amb explicacions històriques i diferents intervencions que finalitzaran el refugi antiaeri. Una diada que s'havia de celebrar aquest dissabte 26 d'octubre, però que va quedar reemplaçada en motiu de la manifestació en contra de la sentència del procés a Barcelona.